Aquesta tercera conferència del cicle de conferències que fem anualment entorn a temes vinculats a l'àmbit criminològic i d'execució penal. Com sabeu, aquest cicle té genèricament el nom d'espais d'actualitat i és perquè a través de les ponències que plega el cicle intentem tractar temes que tenen a veure amb canvis rellevants que s'hagin produït recentment en el context de l'execució penal a Catalunya. Quan diem execució penal ens referim a la intervenció, a la competència que el Departament de Justícia té d'executar les penes que imposen els jutges tant en els menors infractors com en els adults. I com deia, aquest cicle d'espais d'actualitat el que pretén és tractar temes que afecten aquest àmbit, bé perquè són canvis recents del context jurídic o d'altra mena que l'afecten, o bé perquè són temes de millora o d'innovació. El cas concret de la conferència d'avui és un tema clar d'innovació, de possible innovació en aquest camp. La ponent a la qual tinc el plaer d'acompanyar a la taula ens parlarà avui d'una tècnica de modificació de la funció cerebral que s'aplica en altres àmbits de la psicologia clínica i de la psiquiatria i que estem valorant que pugui també ser útil, ser aplicable en aquest context de l'execució de penes, tant en les presons, en el medi obert, en la comunitat, en l'àmbit de justícia juvenil. En concret, on ja ens hem posat a treballar amb ella fa mesos, tant el centre d'estudis com la Direcció General de Serveis Penitenciaris, és en l'àmbit de presons, amb possibles aplicacions d'aquesta tècnica que ara sentireu en què consisteix, en l'àmbit penitenciari, i estem mirant de fer cara a l'any vinent un projecte pilot que implicarà la intervenció amb un grup d'interns amb aquesta tècnica i també l'avaluació dels resultats, és a dir, la constatació de si realment és una tècnica que serveix per incidir de manera més eficient en el comportament dels interns i en el seu procés de retorn a la societat. Per tant, ja veieu que a nosaltres ens va apassionar el que ens va explicar la Margarida i esperem que sigui així també per tots vosaltres. Ja passo a presentar a la ponent. La senyora Margarida Corominas és doctora en farmàcia i psicòloga d'investigació clínica al Servei de Psiquiatria de l'Hospital de la Vall d'Hebron en l'àmbit de la neurociència. Treballa en diversos projectes d'investigació i és autora de publicacions científiques en aquest àmbit. Recentment s'ha format a Alemanya en un instrument clínic, el neurofeedback, que permet portar a la pràctica clínica alguns dels avenços en neurociència. Així, amb aquesta introducció de la ponent, ja passo a donar-li la paraula.